A continuación, el profesor José María Faraldo, de la Universidad Complutense de Madrid, nos habla de soviética, 1938-1948, Europe, Nation, Communism, y también Nación, Estado y Construcción Social de la Realidad, fragmentos de la experiencia soviética, 1917-1991. Cuando quiera. Muchas gracias. El primer de tot voldria donar les gràcies als organitzadors y perdón por mi catalán que no es muy bueno. Muchas gracias y paso ahora al castellano. En diciembre de 1945, con las ciudades europeas en ruinas, un decreto del Consejo de Ministros del nuevo gobierno polaco fundaba la Comisión Principal para la Investigación de Crímenes Alemanes en Polonia. Se trataba de una institución estatal que operaba adscrita al Ministerio de Justicia y que era pensada o mantenida como algo de larga duración, con unas tareas que eran, entre otras, la investigación y la recolección de materiales sobre los crímenes alemanes cometidos en entre 1939 y 1945 en Polonia o en el extranjero en relación a los nacionales polacos o a personas de nacionalidad polaca, y también en relación con los extranjeros que en ese momento, en el momento de la Guerra Mundial, vivían en Polonia. Otra de las tareas, que según el boletín oficial del Estado podríamos decir polaco, era la publicación de materiales y resultados de investigación relacionados con los delitos de los alemanes, así como su distribución en el país y en el extranjero, y también poner estos materiales a disposición de instituciones similares en el extranjero. Esta comisión funcionó durante décadas y, de hecho, todavía hoy, aunque subsumida en algo que hablaremos ahora, todavía continúa. Es cierto que en un principio, durante algún tiempo, esta comisión tuvo también en parte una función propagandística muy clara, de afirmación de las supuestas bondades del gobierno político, primero el gobierno procomunista, luego realmente comunista. Y de hecho, por ejemplo, he dicho que fue fundada como Comisión Principal para la Investigación de Crímenes Alemanes en Polonia, pero a partir del año 49 se cambió el nombre a Comisión Principal para la Investigación de Crímenes Hitleristas en Polonia. Lo cual es muy importante, esa transformación del nombre, porque en ese momento, a partir del 49, ya hay otra Alemania, una Alemania comunista que se supone es aliada, con lo cual los crímenes no han sido hechos por alemanes, sino por hitleristas. Es una diferencia bastante grande y también parte de esta maniobra propagandística del gobierno. De todas formas, es verdad que la labor de esclarecimiento y, sobre todo, de publicidad de los crímenes cometidos por los alemanes fue excepcional y la verdad es que en ese sentido es una comisión pionera y que me da la sensación que no tiene parangón en ninguno de los estados que participaron en la Segunda Guerra Mundial, al menos de esa forma. Más de 50 años después de la creación de esta comisión, en diciembre de 1998, apenas a 9 años del hundimiento de la dictadura comunista, el Parlamento polaco promulgó la ley que creaba el Instituto de la Memoria Nacional. Esta institución tenía por objeto investigar y perseguir, así entre comillas, los crímenes nazis, los crímenes contra la paz, la humanidad y los crímenes de guerra, así como los llamados crímenes comunistas, que hubieran sido perpetrados desde el 1 de septiembre de 1939 y hasta el 31 de julio de 1990. Era evidente, sin embargo, que en el ánimo del legislador, el sujeto real que se planteaba como objeto de investigación para el IPN, lo llamaremos así, con las siglas polacas, eran estos últimos, los crímenes llamados comunistas, ya que, como hemos visto, por lo general, las matanzas, las masacres ocasionadas por los alemanes habían sido juzgadas y encausadas a lo largo de la posguerra mundial y, sobre todo, que es algo que me da la sensación que ha faltado al principio, porque en esta primera parte que hemos tenido, a partir de los años 60, que es muy importante ese periodo para el análisis de los juicios a los crímenes.
Este instituto asumió las tareas también de esta comisión, y de hecho esta comisión sigue existiendo con ese mismo nombre que he mencionado ahora, ya no con hitleristas, sino con alemanes, dentro de ese Instituto de la Memoria Nacional. El problema era con la definición de crimen comunista, que es algo que sí existe en la legislación polaca y no en todas las demás legislaciones de los países de la zona. Esa definición se había ido construyendo a lo largo de los años posteriores a 1989 y había ido sustituyendo al concepto de crimen estalinista, que era como se habían denominado desde la época del deshielo, desde 1953-56, a las represiones y ejecuciones llevadas a cabo en los años que iban desde 1929 hasta la muerte del dictador Stalin. El cambio de nombre no era, por supuesto, baladí. Si anteriormente la generalidad de las sociedades recientemente poscomunistas habían seguido todavía considerando los crímenes stalinianos como, de algún modo, una desviación asesina, podríamos llamar, o mortal, de una norma en principio aceptable, o al menos posible, ahora se introducía el régimen comunista en un continuum de injusticia y abuso que no tenía por qué haber terminado con el fin del stalinismo, y esto es esencial. Según dicha ley, se consideraba como crimen comunista a los hechos perpetrados por funcionarios del Estado comunista en el periodo del 17 de septiembre de 1939 hasta el 31 de julio de 1990 y que consistieran en el empleo de la represión o de otras formas de violación de los derechos humanos contra individuos o grupos de población o relacionadas con su empleo, que constituyeran delito según el Código Penal polaco vigente en el momento de su perpetración. Eso es también importante. No olvidemos que las dictaduras comunistas eran formalmente estados de derecho y sus, digamos, arbitrariedades, por decirlo con una palabra muy suave, rompían las propias constituciones y la propia legislación promulgadas por ellos mismos. La definición de crímenes comunistas, aprobada por el Sejm, por la Dieta polaca, ejerció una inmediata y poderosa influencia sobre el resto de los países de la zona, e incluso, y esto es más interesante quizás, sobre los antiguos disidentes de la RDA, de la antigua República Democrática Alemana, que ahora participaban en diversas instituciones cívicas. Los exdisidentes alemanes consideraban que, pese a la purga de la nomenclatura y a la apertura de los archivos de la Stasi, no se había conseguido crear en la opinión pública alemana una conciencia de los crímenes de la dictadura comunista. La construcción de una categoría jurídica que era paralela a la de los crímenes nacionalsocialistas, la cual había cristalizado en los años posteriores a la Segunda Guerra Mundial, permitía aprovecharse de ese acervo crítico y encuadrar al desaparecido socialismo de Estado en el mismo marco que al régimen hitleriano. Este intento, diríamos, igualador más que comparativo, había comenzado ya antes, por ejemplo, con la fundación del Instituto Hannah Arendt para la investigación sobre el totalitarismo en Dresde en 1993. Este centro, que fue creado por la CDU, por la Democracia Cristiana Sajona, en buena medida como un arma intelectual en su lucha contra la posición de los poscomunistas en el paisaje político del momento, que era bastante fuerte todavía, diseñó y llevó a cabo un programa de investigación en el que las dos dictaduras, es importante ese concepto, la del NSDAP hitleriano y el SD comunista, o sea, se examinaban a la par. También buena parte de las iniciativas desde arriba en la Alemania reunificada, la comisión de encuesta que revisaba las consecuencias de la dictadura comunista o la Fundación Federal para la Investigación y la Evaluación de la Dictadura Comunista en la RDA, bebían tanto de la ya establecida tradición historiográfica y de educación cívica alemana de análisis de la dictadura nazi, como del modelo teórico del totalitarismo, un modelo que, aunque desacreditado intelectualmente en los años 70 y 80, volvía ahora como una alternativa política, también científica en alguna medida, para la comprensión de lo que había sucedido en Europa Central y Oriental durante buena parte del siglo XX.
La definición de la violencia ejercida en el periodo como crímenes comunistas imponía en cualquier caso una dirección muy determinada a la historiografía o a lo que se estaba escribiendo sobre historia en la región. Si al principio de la transición al capitalismo el comunismo era presentado como un desastre económico, un régimen ineficaz, corrupto y desigual, pero en alguna medida legítimo en su búsqueda de la igualdad y la modernización fallida del país, la criminalización historiográfica de los sistemas y partidos centró inevitablemente el foco de análisis sobre la violencia política y sobre los asesinatos masivos. La memoria pública de un comunismo como algo estrictamente negativo y preñado de violencia masiva se fue destilando, en parte construido por el activismo de la derecha política y civil, y llegó a abarcar casi la totalidad de la esfera pública en países como Hungría, Polonia, los países bálticos y las repúblicas checa y eslovaca, aunque algo menos en la ex-RDA y solo en algunos sectores sociales en Rumanía. Al mismo tiempo, y mientras por toda la región los nuevos gobiernos comenzaban a forjar herramientas para la construcción de esa memoria negativa del comunismo, las multitudes en la ex-RDA, por poner un ejemplo que me parece especialmente potente, acudían, por ejemplo, a los nuevos multicines de los flamantes malls a contemplar películas como Don Enalé o Goodbye Lenin, algo más tarde, que les permitían regocijarse contemplando artefactos e imágenes que habían desaparecido súbitamente hacía ya una década. De igual manera, las películas de Sergiu Nicolaescu en Rumanía, muy famosas durante la época de Ceausescu, como podríamos decir una especie como de nuestros Alfredo Landa en España y por el estilo, o la de Stanisław Bareja en la Polonia de Gierek, se habían convertido en algo casi folclórico, eran emitidas continuamente por televisión y disfrutaban sobre todo de los más altos índices de audiencia. Esta, que se llama en alemán Ostalgie, una combinación entre Ost, este, y Nostalgie, nostalgia, ¿no? Esta nostalgia se podría llamar, no repercutió con igual profundidad en todos los países de la región. Fue más fuerte en Rusia o en Alemania Oriental, por ejemplo, que en Polonia o en Yugoslavia, donde llegó bastante más tarde. No hay que olvidar, sin embargo, que, dado el sufrimiento intenso de la transición al capitalismo, la segunda mitad de los 1990 habían visto el triunfo electoral de partidos postcomunistas por toda la zona. Es cierto que estas imágenes, o muchas de estas imágenes nostálgicas de las que hablo, ofrecían a menudo un paisaje de unidad y placidez del régimen comunista que a muchas víctimas les parecía insoportable. Y los medios de la Alemania occidental, que en lo tocante a la SRDA eran muy activos, lógicamente, así como los partidos derechistas o anticomunistas en general, criticaron con fuerza este fenómeno. Hay que decir, sin embargo, en cualquier caso, esta nostalgia, el surgimiento de esta nostalgia por un tiempo pasado, vivido durante el socialismo de Estado, y que se comenzó a plasmar en el terreno historiográfico o en el terreno, digamos, de la literatura, en libros populares, en exposiciones exitosas que trataban de los automóviles, las películas, los libros, los grupos de rock y de pop de la época, en definitiva, de los artefactos culturales que habían conformado la vida cotidiana durante el socialismo, no eran tampoco ningún acto de vuelta o de deseo de vuelta al comunismo, en absoluto. Es decir, que a una criminalización que venía o que parecía provenir desde arriba, le respondía una nostalgia desde abajo, que podía dar lugar, diríamos, a la idea de que dicha nostalgia era una especie de resistencia contra ese intento oficial de recordar el pasado en su versión más trágica y dolorosa. A un anticomunismo plasmado en publicaciones impulsadas desde arriba parecía responderle, esa daba la sensación, una voluntad de rescatar lo positivo de la experiencia comunista. En realidad no era así, no era del todo así, más bien casi en absoluto, y pese a la extensión masiva de esa nostalgia, solo minoritariamente se puede entender algo así como resistencia.
Ese Instituto de la Memoria Nacional polaco del que he hablado, que de todas formas tardó aún varios años en entrar en acción a causa de resistencias políticas, se modelaba sobre el ejemplo del Comisariado Federal, el BStU, encargado de conservar desde 1990 el archivo de la Policía Política de la Alemania Oriental, la famosa Stasi. Este comisionado ponía a disposición de las víctimas y de los investigadores los materiales de la represión, estaba bien dotado de medios económicos, tenía un mandato claro, por lo que se convirtió pronto en una institución dinámica, efectiva, no solo en el ámbito ya bien ensayado dentro de Alemania de la educación cívica, que seguía, repito, ese modelo de la Ilustración sobre el nacionalsocialismo, sino también, diríamos, de una investigación más histórica, que eso sí se reducía sobre todo al estudio de la represión y de los puntos oscuros de las relaciones entre las dos Alemanias, el espionaje interno, los topos de la Stasi, el apoyo al terrorismo de izquierda. Con variaciones considerables, pero en general, este modelo se extendió a lo largo de todo el área. Progresivamente, a lo largo de los casi 20 años posteriores al fin del sistema, se fueron creando institutos oficiales de investigación, a menudo relacionados con archivos de las policías políticas, cuyo foco de investigación era siempre la represión. La investigación sobre los agentes, o sea, los confidentes de la policía política, ha sido uno de los temas principales en estos países, así como el redescubrimiento, en algunos casos el descubrimiento, de las guerrillas anticomunistas del periodo inmediatamente posbélico. Apenas se sabía nada de la extensión, calidad y profundidad de las resistencias al comunismo en casi todos los países del Este, que en muchos de ellos tuvieron una intensidad desconocida hasta ahora. Esto último ha sido muy importante a la hora de la construcción de las identidades públicas de muchos países poscomunistas, porque ha permitido, entre otras cosas, enlazar la nueva estatalidad con la previa al comunismo y legitimaba así esta nueva vieja nación que ha surgido del debacle del sistema, sobre todo en lugares como Lituania, Ucrania, Estonia, Letonia, Polonia o Rumanía. En especial ha cobrado mucha importancia en Rumanía, un país que durante los años 70 y 80 apenas tuvo disidentes, se cuentan con los dedos de una mano, en comparación con lo que estaba sucediendo en el resto del bloque del Este. Por eso la del descubrimiento de esta importante resistencia guerrillera posterior a la Segunda Guerra Mundial permitía legitimar la caída del comunismo gracias a esa existencia de resistencia anterior a estos años. La historiografía, podríamos llamar oficial, la historia oficial, ha adquirido una enorme importancia para flanquear la construcción de nuevos mitos nacionales, la recuperación de elementos del pasado, sobre todo del pasado opositor, disidente, que sirven para cimentar estas nuevas sociedades democráticas. Se hablaba antes acerca de la diferencia entre historia y memoria, y claramente en estos países ha ganado la memoria antes que la historia. Estos mitos nuevos se han basado de todas formas a veces en hallazgos historiográficos reales, verdaderos, ¿no? He hablado de la resistencia posterior a la Segunda Guerra Mundial, a las guerrillas, pero también, por ejemplo, el lugar que hoy ocupa en la memoria de la Alemania unificada la rebelión anticomunista de 1953 se debe, entre otras cosas, al descubrimiento de los historiadores, y que se expusieron sobre todo en la época del aniversario de 2003, de que el levantamiento había sido mucho más amplio, más extendido y más interclasista de lo que se había creído hasta entonces. La construcción de la memoria negativa del comunismo se llevó a cabo a través de un amplio catálogo de medios: festividades, exposiciones, monumentalismo, filmografía. De todas formas, todo esto no fue nunca, ni lo ha sido, ni siquiera en la ex-RDA o en Polonia, que han sido, digamos, los lugares aparentemente más apropiados para ello,
no han sido nunca ejecutados de forma sistemática. Esta memoria negativa tuvo que competir con las resistencias constantes de gobiernos nacionales, regionales, locales, que han jugado un papel muy importante en esa resistencia, que muchas veces estaban dominados por los poscomunistas, pero no solo. Y también tiene que ver, o tenía que ver, con las ansias de punto final de buena parte de la población e incluso de antiguos disidentes que habían participado en la transición y ansiaban una reconciliación nacional. Una corriente historiográfica de gran importancia ha sido la investigación en historia social, que ha estado enfocada muchas veces hacia la vida cotidiana. En los casos de mayor interés académico, el trabajo sobre las festividades comunistas o los símbolos nacionales durante el comunismo, sobre la semántica del poder, se mezclaban con el análisis de las juventudes comunistas, de la resonancia de la prensa, de las experiencias de las colas, del consumo, de la resistencia cotidiana. Y aunque ello no ha implicado un intento de desestimar el alcance de la violencia, que es algo de lo que se les ha acusado a menudo a muchos historiadores que trabajaban en estos temas, sí que se intentaba buscar un análisis de mayor alcance que a la hora de construir memorias frente a la experiencia comunista sí que podía ser interpretado como una banalización de la represión. Y algo similar ha sucedido con el auge de la historia oral, de las historias de vida por toda la región, de las biografías y memorias tanto de personajes anónimos como de grandes protagonistas. En este caso, y debido a la actuación de organizaciones de la sociedad civil como el Centro Carta en Polonia, el Memorial de Rusia o de universidades como la de Babeș-Bolyai en Rumanía, también la memoria de la represión ha sido recogida en proyectos de historia oral cuyos archivos están por lo general a disposición del público y de los historiadores. Curiosamente, el boom de las historias de vida, de la historia oral, ha sido especialmente potente en la Federación Rusa, lo que está seguramente ligado a la escasa atención oficial que la memoria de la represión recibe desde la primera cadencia de Vladimir Putin, lo que tampoco implica que el tema esté prohibido del todo o que no se pueda investigar, aunque los obstáculos oficiales han ido creciendo y en los últimos tiempos ha sido, incluso con diversas formas oficiales o semioficiales, de presión, de descalificación de quienes trabajaban sobre ello, se ha convertido realmente en un, no diría un peligro, pero desde luego un problema para quien trabaja sobre ello. Y un dato: este año el Premio Nobel de Literatura le ha sido concedido a la investigadora Svetlana Alexievich, que es precisamente una estupenda muestra de esto que estoy comentando. Ante la negación de la posibilidad, digamos, pública, o la escasa atención oficial a las violencias y a la represión de la época comunista, personas como Svetlana Alexievich han incidido en darle importancia a ese trabajo de historia oral. Han recopilado, analizado la vida cotidiana de los habitantes del socialismo, algo que cada vez parece más importante habida cuenta de esa falta de atención oficial. Concluyo rápidamente diciendo que la memoria del comunismo en Europa Central y Oriental se ha construido durante los últimos 20 años en el espacio entre dos polos. Por un lado, la criminalización de los regímenes y, por otro lado, la nostalgia por la vida cotidiana en ellos, lo que conocemos como con Franco se vivía mejor o algo así. Esta dinámica se ha reflejado claramente en la historiografía y en la historia, y aunque abundan las posiciones intermedias, tanto la academia, que está en general dominada por la criminalización, como el mercado editorial, donde la nostalgia tiene un gran peso, aunque también el escándalo sobre agentes, sobre espías, sobre crímenes. Estos dos aspectos parecen rendirse a las dos tendencias. Es cierto que cada vez, que hay una cierta pluralidad, pero también es cierto que la consolidación de estos organismos oficiales de memoria de los que he hablado parecen haber puesto a la defensiva a quienes pretenden antes comprender el comunismo que únicamente evidenciar sus crímenes.
Las últimas transformaciones políticas en Hungría y Polonia, con el triunfo de partidos que hacen del anticomunismo su razón de ser, así como la guerra de Ucrania, están transformando el marco de referencia. Y vuelvo a mi comentario del principio, para terminar, sobre el IPN. El círculo se cierra hoy día, o se ha cerrado, con la inmersión de la Comisión para el Análisis de los Crímenes Alemanes en Polonia, creada en los años 40 en este nuevo IPN del siglo XXI. La equiparación de los crímenes nazis con los comunistas tiene una ventaja en la política de la memoria europea. La extensión a Occidente de la experiencia del sufrimiento en el Este contribuye claramente a unir las dos partes del continente en una memoria, diríamos, común. Pero es cierto, sin embargo, que esto provoca otra serie de problemas, como es la normatividad de contemplar los sistemas de socialismo de Estado tan solo desde un prisma político y politizado. Por eso, hoy día, el examen histórico del comunismo de forma serena y equilibrada resulta, a mi parecer, mucho, pero que mucho más difícil que hace tan solo 2 o 3 años. Muchas gracias. Universitat Pompeu Fabra y directora del Instituto Universitario de Historia Jaume Vicens Vives. Ha trabajado sobre historia política y social de Alemania, de los siglos XIX y XX. Ha publicado, por ejemplo, La Nova Alemanya, Problemas y reptes de la unificación. También ha trabajado sobre las relaciones hispano-alemanas del periodo 1870-1945. En este sentido, ha sido editora del dossier de la revista Ayer, Alemania, nuevas investigaciones sobre la historia de las relaciones culturales en el siglo XX, y ha publicado también otros trabajos en German Studies Review y Contemporary European History. Cuando quieras. Bé, jo faré la meva presentació en català perquè m'han dit que hi ha traducció simultània i a més potser teniu gana. I moltes gràcies al Memorial i a l'EICIP per organitzar un congrés com aquest, que ja es veu a vegades que ens costa tant omplir, els que estem vinculats a instituts i coses d'aquest tipus, i veiem que realment tenia un interès importantíssim, que m'ha permès també tornar a veure col·legues amb els quals fa molt temps que col·laboro, i amb el Joaquim, és que ens veiem gairebé cada dia, perquè allà a la Pompeu. Bé, aleshores jo faré una mica ara una contextualització del que ens estava parlant el José María Faraldo, una contextualització de les transicions a l'Europa de l'Est, que espero haver encertat com ho he enfocat, que no n'estic del tot segura, amb el poc temps que tenim. Jo volia combinar, passar-vos uns missatges bàsics sobre aspectes que l'han caracteritzat en general, amb donar també una mica una visió més viscuda, més propera, no exclusivament en termes abstractes. Bàsicament són aquests 5 aspectes que us poso aquí en pantalla els que volia comentar, és a dir, 4 minuts per cadascun, impossible. El primer és de tipus introductori, per centrar-nos bé sobre el mateix títol, si parlem d'Europa de l'Est, què és el que volem dir. I després, això que us deia, aspectes bàsics per cridar l'atenció. Parlem sempre de la caiguda del mur, les transicions comencen abans, i és important subratllar-ho, el mur és un símbol important per a un símbol. El segon aspecte que volia cridar l'atenció és que la caiguda del mur i les transicions signifiquen un canvi històric fonamental per la història europea i la història europea de postguerra, i que també el tercer aspecte seria que aquest canvi implica també un renou de fronteres, un retorn del que és l'espectre de la guerra a Europa. I finalment,
tipus resum, conclusió, als reptes de les transicions democràtiques. Aleshores, primera idea, com a fenomen fonamental del que serà l'Europa d'entreguerres, la divisió d'Europa. Nosaltres parlem d'Europa de l'Est quan fem servir aquesta denominació, ens referim a la denominació que es va atorgar a la zona d'Europa que va quedar sota el domini soviètic després de la Segona Guerra Mundial. Abans de la Segona Guerra Mundial empràvem més aviat altres denominacions com la d'Europa central o centrooriental, amb el qual terme fèiem referència a aquells països que havien sorgit després de la Primera Guerra Mundial amb la dissolució dels imperis que havien dominat Europa fins al moment i que després queden dissolts o notablement disminuïts. Aleshores, això és rellevant per què? Perquè algunes de les característiques d'aquests països en la seva història contemporània, algunes de les continuïtats, podríem dir, ens poden ajudar a entendre millor les dificultats o les característiques del que seran les transicions després. En primer lloc, constitució tardana, variabilitat de fronteres, barreja ètnica molt important. Semblava que havia estat històricament objecte de molts conflictes. Semblava que després de la Segona Guerra Mundial, amb la continuació de la neteja ètnica, podríem denominar-ho així d'una manera crítica, d'aquesta manera, això s'hi hauria posat fi, però s'ha vist que quan els règims comunistes han flaquejat, quan la crisi econòmica s'ha posat de manifest, aquests problemes han retornat. Després, tota una sèrie de característiques vinculades a l'estructura econòmica, amb excepcions, això sempre, aquestes característiques que faré ara, amb excepcions, però en països poc industrialitzats, aquí no el cas d'Alemanya, no el cas de Txecoslovàquia, però en termes generals amb deficients reformes agràries, amb dependència de la inversió estrangera, aquí britànica, francesa, però també a l'etapa d'entreguerres un creixement molt important per part d'Alemanya. I també, això és rellevant per entendre la problemàtica posterior, la cinquena característica seria una tradició democràtica absent o molt feble. S'ha dit aquest matí, en algun moment aquí, l'Europa d'entreguerres fonamentalment arriba als anys 30 amb règims autoritaris o feixistes i això afecta la major part d'aquests països de l'Europa central que després passaran a formar part de l'Europa de l'Est. De fet, la terminologia de l'Europa central, l'Europa centrooriental, sud-oriental, després de les transicions s'ha recuperat, amb matisos i maneres d'entendre-ho molt diferent, però és bastant habitual la distinció entre una Europa central o centrooriental i una Europa sud-oriental, que de totes maneres ha adquirit en aquest nou context històric uns matisos nous que tindrien a veure amb el desenvolupament econòmic i sobretot amb el procés de democratització que en els països que s'associen amb l'Europa centrooriental estaria més consolidat i avançat. Això, amb totes les... aquí tot ho fem molt sintètic, el que sí dic que una altra cara que podem comentar és fins a quin punt aquesta distinció en diverses Europes, que és canviant històricament per les circumstàncies, és acceptat, és assumit per aquests propis països de l'Europa de l'Est
i, de fet, no ho és massa. Primera, perquè d'alguna manera va vinculat a la pròpia independència que es creu conquerida després de la dissolució del propi bloc de l'Est, però també perquè les institucions que des del punt de vista econòmic, polític, militar, havien vinculat aquests països a l'etapa d'entreguerres i durant la Guerra Freda, de fet, s'han dissolt, els lligams que tenen són relativament pocs i, com també han comentat altres companys, malgrat nostàlgies o malgrat supervivències de partits comunistes transformats, la voluntat que hi domina és l'adhesió econòmica i política al que és l'Europa occidental, a la Unió Europea. Això pel que fa al primer punt. El segon punt, les transicions abans de la caiguda del mur. En termes generals, encara que ara l'amic Faraldo, que hi entén molt més que jo sobre tot això, matisava un aspecte que jo ara comentaré, que és el de, en termes generals, la feblesa de les oposicions en aquests països comunistes durant, amb diferències també, però durant l'etapa de la Guerra Freda. Ell ens deia, estem descobrint que és més rellevant. En tot cas, hi ha una clara excepció, que és el cas de Polònia, on coneixem la força, la presència, la manifestació de l'oposició ja des dels anys 60, amb diverses onades de vagues que seran fortament reprimides i que conduiran cap a l'organització de comitès que seran de defensa als obrers, que seran origen dels sindicats lliures clandestins i després del que serà, dins aquest marc, el moviment de solidaritat. Ja en els anys 80 la solidaritat serà legalitzada i la força que prendrà pel que fa als seus adherits serà un dels motius que conduirà al cop d'estat de Jaruzelski, la imposició de la llei marcial, que afectarà la presència, la llum pública de Solidarnosc, però el moviment no desapareixerà. En els altres països de l'Europa de l'Est la presència a la vida pública de l'oposició serà molt més reduïda. Així tot, també en el cas d'Hongria, això no va significar que no es fessin avenços en la direcció de matisar els efectes del règim comunista, en aquest cas amb un paper important del propi règim a l'etapa de Kadar, després del que havia estat la impactant revolució hongaresa del 1956, amb aquest conegut com a comunisme del Gulag, que podríem caracteritzar per una economia amb elements mixtes i amb un enfocament pel que fa a la repressió política una mica amb aquesta frase formulada pel propi règim: el qui no està contra nosaltres està amb nosaltres. De totes maneres, la contestació augmentarà amb la crisi del 73, amb la crisi econòmica que farà que aquest comunisme del Gulag sigui sentit com a insuficient. Dèiem, de tota manera, fins als 80, fins a mitjans dels 80, poca oposició, poca presència, manifestació pública. Hi ha un fet fonamental que ho canvia, que és la perestroika soviètica, en un moment en què les deficiències dels sistemes econòmics comunistes i els efectes que té això sobre els nivells de vida es posa ja de manifest fins i tot a Occident, això és clar, i la Unió Soviètica, Gorbachev,
el nou secretari general del Partit Comunista decideix introduir reformes, les reformes que coneixem com a perestroika i glasnost, que anirien dirigides tant en l'àmbit de la flexibilització de la planificació econòmica com de la repressió política amb una sèrie de mesures que en principi no estaven destinades a acabar amb el sistema comunista, però sí a fer-lo més proper a la ciutadania, més transparent. I també un altre element en aquest marc, que és l'abandó per part de la Unió Soviètica del que era coneguda com la doctrina Brezhnev, la doctrina de la sobirania limitada dels estats comunistes. Tot això té uns efectes a l'Europa de l'Est molt importants. A Polònia i a Hongria, de fet, dona legitimació en els processos d'obertura, en el cas de Polònia més pel que fa a la societat civil, en el cas d'Hongria posant l'accent en els canvis de flexibilització en l'àmbit econòmic, els dona legitimació i dona força a l'oposició per tenir una presència més important. Pel que fa a les reaccions dels partits comunistes davant aquest procés de la perestroika, tenim diversos models. Polònia i Hongria els podríem ajuntar en un mateix model d'adaptació, per part dels partits comunistes, un intent d'adaptar-se a aquests canvis. En el cas de Polònia, s'amnistia als líders de Solidarnosc, el règim intenta guanyar el recolzament de la població organitzant un referèndum sobre reformes econòmiques i polítiques, però el perd, i la pèrdua d'aquest referèndum el conduirà a haver de cedir a establir negociacions amb Solidarnosc, amb l'oposició, i a l'establiment de l'anomenada taula rodona, la primera taula rodona dels països en transformació a l'Europa de l'Est, la taula rodona, que és una taula de negociació entre les forces del règim i les forces opositores per planificar el que serà el canvi polític. Un primer pas important, molt remarcable, l'obertura a celebrar eleccions parlamentàries on s'obre un percentatge d'un terç dels escons a l'oposició. No són eleccions plenament democràtiques, però de fet marquen un moment fonamental perquè la gran victòria dels opositors significarà que per primera vegada en un règim comunista un primer ministre no comunista encapçali el govern. A partir d'aquí, aquest procés taula rodona, abandó per part del Partit Comunista del monopoli del govern i reforma del Partit Comunista i aleshores eleccions lliures que se seguirà a Polònia. Veurem que després el veurem reproduït en els altres països. Bé, en el cas d'Hongria, la mateixa crisi econòmica impulsa els partits de l'oposició. També hi haurà una substitució del que havia encapçalat el poder des de la Revolució Hongaresa del 56 cap a una visió més oberta el que és la perestroika, i en aquest cas serà el mateix Partit Comunista que optarà per l'evolució cap a una democràcia pluralista. Es crearà també en aquest cas les discussions amb l'oposició, amb els nous partits fundats i refundats d'abans de la guerra, en una taula rodona, i es negociarà el canvi polític, primer amb una sèrie de condicions per part del Partit Comunista que no seran acceptades pels partits opositors, però finalment s'arribarà a un pacte. La República Popular d'Hongria passarà a denominar-se República d'Hongria i a la primavera del 90 també se celebraran les primeres eleccions
plenament lliures. El tercer aspecte al qual volia jo cridar l'atenció en aquesta breu exposició, la rellevància de la fi de l'Europa dividida que significaran aquesta caiguda dels règims comunistes. De fet, un gran historiador, per mi particularment tal vegada el que ha escrit la millor història de l'Europa de la postguerra de la Segona Guerra Mundial, ell, de fet, quan diu postguerra, ell vol dir, i el llibre tracta d'això, de tota la Guerra Freda, que ell qualifica Europa com a postguerra, perquè a l'acabar la guerra no s'assignen els tractats de pau que hi havien de posar fi, no es fixen les fronteres i d'alguna manera queda en stand-by una Europa dividida en dos blocs, que té, diguem-ne, un escenari a petita escala en el que és l'Alemanya dividida i encara a més petita escala el que és el mur a la ciutat de Berlín i el mur. En el context de les transicions, un element fonamental serà la caiguda del mur de Berlín, i aquí m'interessa subratllar també un element, que és que, malgrat el que dèiem de les febleses de les oposicions, en aquestes revoltes els règims no cauen sols. Hi ha la població que ha d'empènyer. El mur no va caure, el mur va ser derrocat. La força, diguem-ne, del moviment opositor es comença a manifestar a començaments de l'any 89, amb tota una sèrie de manifestacions que reclamen més obertura política. Agafa força amb les manifestacions setmanals que es faran contra la falsificació de les eleccions municipals del maig del 59. També són molt conegudes les manifestacions dels dilluns, també setmanals, a la ciutat de Leipzig, que aniran augmentant cada vegada el nombre de manifestants, i fonamental serà el fracàs de la celebració del 40 aniversari de la fundació de la República Democràtica d'Alemanya, de l'Alemanya comunista, l'octubre del 89. Veieu que això ja està molt a prop de la caiguda del mur. Gorbachev hi és, aquí la imatge que teniu, la de sota, és durant aquesta celebració, en presència de Gorbachev. Ell pronuncia aquesta famosa frase dirigida al Partit Comunista de l'Alemanya Democràtica: qui arriba tard el castiga la vida. Aquí, per dir, si abans nosaltres caracteritzàvem els casos de Polònia i Hongria com a casos d'adaptació dels partits comunistes, a l'Alemanya Democràtica, a Txèquia, a Romania, el model serà un altre, serà un model d'oposició d'aquests partits a acceptar les reformes de la perestroika. Però així tot no podran parar el procés. El 40 aniversari resultarà un fracàs amb manifestacions a diverses ciutats. La il·lustració que us poso dalt il·lustra com és vist ja en aquells moments l'enfonsament de Honecker, la successió per part d'Egon Krenz, la desil·lusió dels ciutadans perquè les reformes que aquest instaura no són suficients, l'increment del nombre de manifestants a la mateixa capital, a Berlín, i la dimissió de la direcció del Partit Comunista, que paral·lelament a l'adopció de mesures per intentar apaivagar la població en el sentit de facilitar les sortides del país en un moment en què s'estaven produint fugides en massa. És en aquest context que s'anuncia aquesta nova llei d'obertura de la sortida en el país, i d'una manera que sempre es crida l'atenció sobre l'anècdota de que el qui va anunciar aquesta mesura li van preguntar des de quan era efectiva, i ell ben bé no ho sabia perquè no li havien dit, i va dir d'ara mateix. Llavors diu, mira, és que va caure de manera inesperada. És cert que el mur va caure de manera inesperada, però també és cert que darrere hi havia tota aquesta lluita
que nosaltres hem comentat. La caiguda del mur accelera la transició a la República Democràtica d'Alemanya i es produeix també aquests fenòmens que hem comentat en el cas de Polònia o d'Hongria, la formació de la taula rodona, la renovació, l'abandó del monopoli del poder per part del Partit Comunista, la mateixa renovació del Partit Comunista. A dalt teniu la taula rodona a Alemanya, que veieu que és quadrada en lloc de rodona, i a baix fa referència al congrés en què el Partit Comunista decideix renovar-se, i hi ha l'anècdota aquesta que el que seria el nou cap del partit, Gysi, va pronunciar aquesta frase, per això té aquest raspall aquí agafat: no es tracta d'un nou paper de la paret, volem un nou partit, que feia referència a una frase dels temps de resistència a la perestroika en què els representants del govern havien dit que no perquè el veí estigués renovant el paper de la paret, ells se sentien obligats a fer-ho. La caiguda del mur impulsa també les transformacions en altres països on els partits comunistes s'havien resistit a la reforma, com és el cas de Txecoslovàquia, on hi havia una resistència sobretot intel·lectual, però molt limitada. Sí que tenim precedents ja de manifestacions de l'oposició abans de la caiguda del mur, com són aquestes manifestacions arrel de l'aniversari de la mort de Jan Palach immolat durant la revolta, la revolució de Praga del 68, de la primavera de Praga, però és a partir de la caiguda del mur en què aquestes manifestacions comencen a ser massives i acaben forçant el govern també a establir una taula rodona i la formació primer d'un govern d'entesa on encara els comunistes i són majoria, però que l'oposició forçarà la dimissió i la formació d'un altre govern, ja on el Partit Comunista és minoria i després acabaran dimitint els seus representants, i l'oposició encapçalarà el Parlament i la presidència. En aquest cas, les eleccions lliures no es faran fins al juny del 90, però també en aquest marc de la primavera dels anys 90. En tot cas, en aquests anys 89-90, aquell taló d'acer del qual havia parlat Churchill ha quedat dissolt i s'obre l'oportunitat per integrar la nova Europa. El punt sobre l'enrenou de fronteres i retorn de l'espectre de la guerra, que aquests processos aniran acompanyats de canvis de fronteres que hem de retenir, que no s'havien produït a Europa des de la fi de la Segona Guerra Mundial. Bàsicament tenim tres focus, deixant a part la Unió Soviètica, que aquí la deixo a part, que és fonamental, que és Alemanya, Iugoslàvia i Txecoslovàquia. En el cas d'Alemanya és excepcional perquè si parlem de Iugoslàvia o Txecoslovàquia parlem de dissolució i sorgiment de nous estats. En el cas d'Alemanya és el cas oposat, és un cas que s'unifiquen els dos països. Aquest havia estat un tema absent abans de la caiguda del mur, però que ràpidament es posa a primer pla després de la caiguda del mur i sobretot a partir que hi ha les primeres eleccions lliures, les primeres i últimes eleccions lliures a la República Democràtica d'Alemanya, al març de 1990, on el triomf és absolut per les forces que són partidàries d'una unificació accelerada.
Aleshores, les eleccions permeten que s'engeguin dos processos paral·lels, el de la preparació de la unificació interna i de la preparació de les condicions internacionals perquè aquesta unificació pugui dur-se a terme, perquè, com que no s'havia signat mai el Tractat de Pau amb Alemanya a l'acabar la Segona Guerra Mundial, les potències aliades retenien una part de la sobirania sobre el país. Si no es retornava, si no es pactava el retorn, Alemanya no es podia unificar. Finalment, pel que fa a la unificació interna, es signaran tota una sèrie de tractats i finalment el Parlament de la República Democràtica Alemanya votarà ingressar a la República Federal. Paral·lelament, les potències aliades signaran el Tractat 2+4 que permetrà la unificació del país. Això per a Europa significarà un canvi molt important perquè l'equilibri de la Unió Europea s'havia fundat justament en l'equilibri de poder de l'eix franco-alemany. La unificació significava que de cop i volta Alemanya passava a tenir 81 milions d'habitants, és a dir, gairebé 20 milions més, 15 milions més que el segon país en població a la Unió, que és a França. Això significava també que es convertia en la primera potència econòmica a molta distància de la següent i que, a més, a l'estar al cor d'Europa, d'una Europa que ja no tenia per què mantenir-se dividida entre l'est i l'oest, Alemanya se situava en el centre. Ara, dit això, que les conseqüències ens arriben i estan en la discussió fins avui en dia, el més traumàtica va ser la desintegració de Iugoslàvia, perquè la desintegració de Iugoslàvia el que va posar en evidència és que allò que es pensava després de la Segona Guerra Mundial, que malgrat totes les deficiències de la postguerra, el que s'havia aconseguit és que no tornés a haver-hi una guerra, doncs això trenca aquest esquema i la desintegració de Iugoslàvia significarà que la guerra torna a Europa. Bé, el cas de Txecoslovàquia, aquest sí que va ser més pacífic, no hi entro perquè ja m'han dit fa estona que només em quedava un minut i m'imagino que ja m'he passat. Aleshores, sí que algunes conclusions de tot plegat. Els reptes de la transició democràtica. A veure, important és, els podem sintetitzar en 4 àmbits. El de la consolidació de la democràcia en aquests països de l'Europa centreoriental, el de l'adaptació a l'economia capitalista, el de la redefinició de la identitat nacional i el de la integració europea, que afecta aquests països, però també tots, ens afecten a tots. En primer lloc, pel que fa a la consolidació de la democràcia, ja hem parlat de que són països fora de Txecoslovàquia amb nul·la experiència democràtica pràcticament en el passat. Per tant, és una cosa nova. Hi ha qui ha dit que en lloc de posar l'accent en el sentit que aquests països retornen a Europa, cal posar l'accent en el sentit que aquests països han d'adaptar-se de nou al que és l'Europa actual. També la idea vinculada amb això, no hi ha tradició, les forces que van dirigir els moviments per fer caure el comunisme són forces que en la majoria de països després no han jugat un paper important. S'han dividit, s'han fragmentat perquè en la seva concepció no tenien l'estructura de partits polítics, sinó més aviat de moviments cívics i s'han vist superats per altres partits, a vegades els hereus dels mateixos partits comunistes, partits de nova creació a imitació dels occidentals, partits de l'etapa d'abans de la guerra. També tots ells hem necessitat de renovar els seus continguts i els seus programes,
cosa que moltes vegades ha jugat en favor d'explotar la carta nacionalista. L'adaptació a l'economia capitalista, que normalment se sintetitza en el sentit dos models, la teràpia de xoc i la teràpia progressiva. En realitat, en molts d'aquests països, bé, en tot cas va ser un xoc, no només econòmic, perquè aquestes economies eren poc aprofitables, sinó també cultural, en tots els sentits. I que, a més, quan s'ha vist que a la pràctica aquesta adaptació no era automàtica i només ha faltat la recent crisi econòmica, ha dificultat la legitimitat dels nous sistemes democràtics i també ha contribuït a jugar aquesta carta nacional. El José María ha fet ja referència a la temàtica de la necessitat de redefinició de la identitat cultural d'aquests països, el trencament, el desmarcament amb les adherències de l'etapa de la Guerra Freda, les noves problemàtiques sorgides, tot plegat, i bé, de totes maneres, també la realitat històrica que ens n'hem de fer el càrrec de la barreja cultural, ètnica, que és molt característica d'aquests territoris i que aleshores fa més susceptible poder jugar amb aquesta carta. Finalment, la qüestió de la integració europea, que no ha estat automàtica ni mecànica per aquests països, igual que el José María matitzava la qüestió de la nostalgia, penso, ell podrà dir després si està d'acord o no, penso que en el cas de la integració europea passa una mica el mateix. Quan s'ha vist que no era automàtica, quan s'ha vist que els nivells de vida no d'un dia per l'altre s'equiparaven el que s'entenia que eren els nivells de vida occidental, ha portat a crítiques, a qüestionaments, també a la manipulació política de jugar la carta nacionalista per part d'alguns partits, però realment a la pràctica aquests països no pretenen sortir-se de la Unió ni tampoc ni en el sentit polític ni en el sentit econòmic. En tot cas, l'últim és que tots aquests elements ens afecten a tots, perquè aquí tenia alguns mapes del tema de les minories que tenim poc temps, no tenim temps per tractar. I després el tema de la progressiva integració d'aquests països a la Unió Europea, amb la carta pendent dels que encara falta per integrar, però com això, a part del que dèiem d'Alemanya, també significa un desequilibri molt important perquè allò que passi en aquests països, o qualsevol d'aquests països, afecta les polítiques de tots nosaltres. I bé, espero que m'hagueu pogut seguir malgrat aquesta carrera de velocitat. Molt bé, Mauricio. Han estat dues ponències molt interessants i complementàries. Em sembla que ens deuen quedar uns 10 minuts justos per si hi ha alguna pregunta, per si hi ha alguna qüestió. No? No surt res? Sí, bàsicament jo crec que la gent està força cansada, no?, a aquestes alçades i té gana, no? Doncs no ho allarguem pas més. Les sessions es reprendran a les 4 de la tarda amb la intervenció de Rafael Grasa. Molt bé, moltes gràcies a tots.